Hola, em dic Montse, treballo a l'Hospital Comarcal de Blanes, en el laboratori. És un laboratori d'urgències que rep mostres del servei pròpiament d'urgències, de planta, d'hospital de dia, de quiròfans i de consultes externes. Jo quan entro a treballar preparem tots els equips, passem controls i anem realitzant les analítiques que anem rebent des dels diferents serveis a la major brevetat possible perquè el pacient tingui un diagnòstic ràpid i eficaç. El que fem al Laboratori de Microbiologia de Mataró és processar mostres de pacients ingressats a l'hospital, fem cultius d'aquestes mostres i el que volem és buscar els microorganismes causants de les infeccions dels pacients hospitalitzats. Després, amb aquests cultius positius, fem un estudi de sensibilitat dels microorganismes patògens per poder donar un resultat d'un antibiograma i així que els clínics puguin optimitzar el tractament antibiòtic dels pacients. Els professionals del laboratori avui en dia crec que tenim un paper clau en el tractament dels pacients i en el diagnòstic i participem en diferents comissions i comitès per ajudar els clínics a optimitzar aquests tractaments. El meu nom és David Zafra, soc el responsable operatiu de la xarxa POCT i bé, el meu dia a dia comença fent una mica de vista d'àguila de tots els centres que estan sota el nostre comandament, a nivell tant de point of care com de CUAPs, com podria ser aquest de Peracamps, i al moment que veig que no hi ha cap tipus d'incidència, començo a fer la rutina setmanal, que s'hi han passat controls, revisió d'estoc de reactius, revisió també d'incidències que podrien haver donat a nivell clínic també amb altres tipus de pacients, i bé, és una suma de tot. També el tema que seria el treball a nivell de burocràcia, com serien les licitacions o altres tipus de documentació que s'han d'agafar i donar a lloc per tal de poder suplir les necessitats d'aquests centres. Hola, soc la Zulema i treballo a l'àrea de penalítica amb Esblau. El nostre dia a dia consisteix principalment en rebre les mostres i recepcionar-les tant de manera manual com automatitzada. Comprovem que tot arribi en bones condicions i que estigui tot correctament identificat. També gestionem incidències i correus juntament amb atenció al client i altres centres. És una feina molt organitzada on la traçabilitat és clau. Encara que sigui molt dinàmica, també requereix de molta atenció. Al final, tot comença aquí, abans que les mostres passin al seu posterior anàlisi.